que és un dia important perquè presentem a les 6 primeres persones que encapçalen la llista. I com vos diem, o com estava intentant dir-vos, aquest equip de treball, d'alguna forma, sintetitza tot allò que volem de les 25 persones de la llista. Ana Serrano, la número 2. Per què la número 2? Doncs perquè és una persona d'experiència contrastada, amb a les esquenes la seva gestió de més de 20 anys com a tècnica en esta casa, en l'Ajuntament, ha participat i ha format part de les candidatures del bloc del 2003 i del 2007 i per a nosaltres i per a la ciutadania és un referent en àmbits com l'educatiu i en àmbits com el de la cultura en general i, si voleu, específicament perquè encara recordem aquest gabinet de normalització que va pràcticament néixer del quasi no res, aquestes jornades de sociolingüística que en aquella etapa de govern anterior estava gestionada i molt ben gestionada per una persona com Anna. Per tant, Anna, de número 2, per a nosaltres és una persona que demostra sobradament la seva experiència, però un referent en aspectes genaris per a nosaltres molt importants. David Abad, el coneixeu perquè va ser el candidat a l'alcaldia del bloc en l'any 99, va ser el número 2 de la llista de l'any 2003 i després de 8 anys acumulant aquesta experiència treballant per al grup municipal, com a secretari de grup, fa aquest pas al lideratge polític. Una persona molt vinculada a associacions juvenils i de caràcter social. Número 4, que és Paco Blay, que no crec que calga presentar-lo, però sí destacar una idea. Qui pensava que se n'anava a casa està equivocat. Així tenim a Paco i és una gran notícia tant per al bloc com sobretot per a la ciutadania d'Alcoi, perquè la seva experiència, el seu bon fer i el seu exemple, que per a nosaltres és un exemple a seguir del punt de vista polític, doncs el tenim així aportant la seva experiència i el seu bon fer. La número 5 és Sabina Gregorio. Sabina Gregorio és l'aire fresc, és la cara, si voleu, m'imagino que per a vosaltres més novedosa. És la candidata de la joventut. És una persona que ens permet, donada la seva formació i la seva professió, perquè és metgessa de l'Hospital Verge dels Lliris, ens dona oportunitat d'ampliar els nostres àmbits tradicionals del bloc i, com vos dic, aporta aquesta sensació i aporta aquesta idea d'aire nou, de joventut. A banda de la seva formació, també està vinculada amb ONGs i entitats de tot tipus, entitats de diverses característiques. I finalment, Maria Àngels Jordà, que no ha pogut o que en aquests moments no està, ja sabut per raons de faena. Maria Àngels Jordà, recordeu que va ser regidora de gestió en la legislatura 95-99, gestionava les àrees de normalització lingüística i de cooperació internacional, una persona que des del punt de vista de la gestió política directa té i pot mostrar aquesta experiència. És una persona, com també m'imagino que sabeu, vinculada a entitats des del punt de vista d'entitats culturals, ecologistes, socials en general, i com acabo de comprovar ara, és una persona emprenedora, autònoma i empresària que fa tots els esforços, i més en una situació com l'actual, per traure el seu negoci avant. M'agradaria també ressaltar que per a mi és un honor, és un orgull, i estic molt content que una persona com Maria Àngels hagi acceptat formar part de la candidatura del bloc per una raó. Ella s'incorpora com a independent. Ella és independent i està vinculada a Iniciativa del Poble Valencià, que és, com sabeu, el grup, el partit que forma coalició en el grup parlamentari de les Corts Valencianes al costat dels Verds. Recordeu que el referent del bloc a l'àmbit de País Valencià s'anomena Compromís, i Compromís és la suma de bloc, d'iniciativa, dels Verds i de moltes candidatures independents. Que Maria Àngels estiga en la llista del bloc Compromís d'Alcoi fa que aquesta riquesa, aquesta pluralitat que vol ser Compromís en l'àmbit de país es concrete de forma molt evident ací a Alcoi. Per la meva part, dir-vos que estic molt il·lusionada de formar part d'aquest equip de treball perquè creiem que podem fer moltes aportacions per millorar la situació actual. Una situació, com tots sabem,
molt complexa i no solament des del punt de vista econòmic, sinó social, polític, etc. Perquè des del Bloc apostem per fer polítiques per a les persones, polítiques de proximitat, sobretot per a les més desfavorides, les que no tenen treball, les dones, els nostres majors. També la meva vocació, des de sempre, és atendre les alcoianes i alcoians, perquè crec en els serveis públics, perquè per a mi l'Ajuntament és l'administració més pròxima a la gent i per això des de l'Ajuntament tenim l'obligació i la responsabilitat d'escoltar-los i d'intentar donar solucions als seus problemes en la mesura de les nostres possibilitats. Per la meva banda, destacar que en aquest equip de treball, en el Bloc, una de les grans prioritats en aquests moments a abordar és, sense dubte, la situació econòmica i productiva de la ciutat. Ja sabeu que Alcoi, des que governa el PP, no ha parat de destruir llocs de treball, inclús en èpoques de bonança econòmica. I quan les coses anaven bé, en Alcoi es generava més paro. Per això, des del Bloc, pensem i proposem un bon instrument que pensem que és el millor per reactivar l'economia, afavorir els llocs de treball, diversificar la producció industrial. I aquest instrument per nosaltres és el nostre projecte de ciutat, és l'Alcoi Futur. Sabeu que el vam fer fa uns anys, és un projecte ambiciós, no és un programa electoral, és un projecte de ciutat que fins al moment ningú altre partit ha presentat el seu. I a nosaltres ens agradaria que aquest projecte de ciutat l'assumiren tot el món, tot el món, tots els partits, totes les entitats, en tot allò que es pugui negociar, perquè pensem que podria ser una bona eixida de cara a redreçar la ciutat. Nosaltres assumim aquest projecte de ciutat com el nostre programa electoral i ens agradaria, per suposat, convertir Alcoi en la capital de l'interior valencià, que aquest és l'objectiu del projecte de ciutat. És evident que una cosa així redreçaria i tornaria a il·lusionar la ciutat d'Alcoi, que pensem que és allò que més necessita. Després d'estar ja pràcticament 8 anys en la corporació, voldria en aquest sentit denunciar, ser més negatiu, els companys han sigut positius, el qual ens alegra, però vull ser negatiu en el sentit que nosaltres el que volem és trencar la paràlisi en què aquesta ciutat està en els últims 8 o 10 anys. És a dir, paràlisi en el sentit que no s'ha fet pràcticament res en matèria de desenvolupament econòmic, en matèria de promoció econòmica o en matèria inclús de benestar social. Hem de recordar, per exemple, que no s'han demanat subvencions mai ni a la Unió Europea ni a la Diputació. La Diputació pagarà un hotel de la Font Roja, però realment el que volem són diners per a financiar projectes que signifiquen un redreçament, com s'ha dit, o un creixement econòmic de la ciutat. Projectes per a aquest creixement de la ciutat no n'hi ha. Recordem que fa uns anys Gandia, Torrent i Alacant es van repartir 40 milions d'euros i així al Alcoi no es van demanar. O, per exemple, tampoc es demanen al Ministeri d'Indústria per a projectes de reindustrialització en zones degradades com és Alcoi o altres zones. No s'han demanat tampoc. De manera que aquesta paràlisi en iniciatives, en projectes, el que nosaltres volem trencar. És a dir, hi ha que donar-li un aire nou a la ciutat, un aire fresc, un dinamisme i, sobretot, important és que, efectivament, hi hagi una nova forma de fer política i posarem un exemple, l'entrada a l'hospital. En febrer del 2004, recordeu, vam demanar que es demanara, ja que estaven en fase de redacció del projecte de l'autovia, un accés directe a la ciutat. Les raons eren evidents, menys trànsit, més agilitat, des de la comarca més accessible, les urgències anirien... Doncs bueno, van dir que no. Clar, governava entonces el senyor Aznar en Madrid i entonces no volien des d'ací molestar. Va haver un canvi de govern i ja van assumir el govern del Partit Popular, però bueno, si ho hagueren demanat en el seu moment, quan tocava, segurament ja estaria fet aquesta entrada d'autovia. Doncs aquesta paràlisi, aquesta forma de fer política, de negar pràcticament tot el que els demés demanen, els demés proposen, és el que nosaltres volem trencar. És a dir, que hi hagi un urbanisme de consens, una política de participació en el que tots entrem. Per exemple, el Partit Popular anuncia molt, són molt donats a promeses, a projectes, però es fum tot. Recordem com quantitat de projectes que s'han quedat, nosaltres hem denunciat últimament els incompliments electorals i pràcticament són promeses que s'han convertit en fum. Fins ara no han fet ni un sol metro de sòl industrial, per exemple, i molt denunciar les necessitats. Hem proposat, per exemple, que
que hi hagi agilitat per a obrir negocis, la famosa autoocupació, que avui és tan important en moments de crisi, han dit que no, o altres propostes que sistemàticament les neguen. Però és que ells no tenen idees, les que nosaltres tenim estan paralitzades. Aquesta idea, per tant, de paràlisi és el que nosaltres volem trencar i donar un aire nou a l'Ajuntament i, lògicament, recuperar la confiança dels sectors sindicals, empresarials, culturals, etc., tan malmesos en els últims anys. Per a mi la principal necessitat que té ara mateix a la ciutat és la d'un canvi real, que ha de ser tranquil, com bé hem sabut demostrar en el blog, en la persona de Rafa i de Paco, ha de ser tranquil, mantenint les formes, en un objectiu que és el benestar comú i que vagi bé la ciutat, però que ha de ser ja d'una manera ferma i d'una manera decidida i que torna un poquet l'esperança i la confiança a tots aquests ciutadans que no tenen un referent ara mateix al que agafar-se en el món de la política, que estan un poc decebuts de la manera de fer les coses. I el blog jo crec que proposa tornar-li a aquestes persones la confiança és que, clar que hi ha una altra manera, que les entitats polítiques lluiten per el bé de tots, i això és el que a mi m'ha fet comprometre'm en este projecte. Espero que puga ajudar. El compromís del blog és donar suport a Rafa Carbonell i a tota la candidatura per a fer d'Alcoi la capital de l'interior valencià. Capital de l'interior valencià vol dir que nosaltres apostem fermament per dirigir aquesta ciutat, perquè Rafa sigui el nou alcalde d'Alcoi i perquè els projectes que s'han anat elaborant en l'etapa d'oposició constructiva que ha encapçalat i liderat el bloc siguin una realitat. En aquest sentit, nosaltres considerem que Alcoi pot superar millor que ningú la crisi econòmica, fer de la indústria el motor econòmic i els tres eixos del nostre programa electoral és treball i benestar i recuperació de valors, honestedat i austeritat en la gestió.